Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Ja sabeu que quan dic que toca paper i píxels generalment és perquè és un consell, una tècnica d'escriptura que implica tant a les persones que escrivim en format en paper com a les que escrivim a l'ordinador o les que utilitzem les dues tècniques. La tècnica d'escriptura o el consell que us donaré avui és acotar temporalment la vostra història. Agafem com a exemple el diari de Bridget Jones o qualsevol altre diari, és perquè tornant a fer la pel·lícula l'altre dia i m'he recordat del llibre, anava a buscar-lo, i en l'índex em vaig fixar que està estructurat exactament durant un any, té 13 capítols, es fa els propòsits de l'any nou d'un any i comença un capítol en gener, un en febrer, un en març, així fins a desembre, i després un capítol més del gener següent i fa el balanç de tot l'any anterior. Per tant, en aquest cas, l'obra dura un any i el diari està estructurat per mesos. Dins d'aixòs mesos, uns mesos tenen més entrades, més dies, i altres menys dies, unes més llargues, més curtes, perquè no tots els dies passa alguna cosa igual d'emocionant, però visualment ja des de l'índex ja tenim la història acotada. Una obra pot durar 100 anys, com en 100 años de soledad de Gabriel García Márquez, o pot durar 5 hores, com en 5 horas con Mario, o pot durar 1 hora. La línia temporal, la que decidiu, però moltes vegades té més pes en la història, encara que no aparega, encara que no estiga en el títol, encara que no el vegem en el format com en l'índex del diari de Bridget Jones. De vegades està ocult en la història, però que nosaltres tinguem clara aquesta línia temporal ens ajuda a fer evolucionar la història. Després també li donarà una coherència, perquè moltes vegades acabes un llibre i dius, bueno, i què ha durat? O jo no recordaré quin llibre, però sí que recorde més d'una vegada haver tingut aquesta impressió de que en algun moment s'anomena una data i de sobte pensar, tot això era un dia? O com que tan poquetes coses han passat només en un any? Tant si apareix com si no, va molt bé que l'autor tinga clara la línia temporal. Podeu fer una distribució per targetes o en pòstits, una per a cada mes de l'any, en aquest cas, valdria una entrada per a cada mes, i així, si després posem per cas decidiu que la història, en lloc de fer-la lineal, cronològicament, l'aneu a fer salts avant i arrere en el temps, o flashback i flash forwards, vos ajudarà si vosaltres ja teniu aquesta línia temporal, diguem, escrita o esquematitzada. Ja podeu jugar amb ella i que quede la història coherent, i també podreu visualitzar si heu fet molts salts d'una cosa o de l'altra o com queda, que no es perda res pel camí. Jo ara estic escrivint 3 novel·les diferents de gèneres que no tenen res a veure l'una amb l'altra i de franges d'edat distintes, i una, per exemple, la tenia parada perquè, per exemple, els secundaris no tenien nom. En aquest cas, la tercera que estic fent simultàniament amb les altres dues, el problema d'esta història era que a aquesta història tot estava ja delimitat, els personatges principals, secundaris, la trama, què passa i on passa, com comença i com acaba, tot. Però li faltava alguna cosa i jo pensava, si ja ho tinc tot clar, què és el que em falta? Bé, aquesta història el que demanava era delimitar-ho amb una línia temporal. I en aquest cas he decidit fer-ho també com un diari, i això m'ha ajudat també a estructurar els capítols. I tot el que jo vull que passe, ja sé com dividir-ho i com estructurar-ho al llarg del llibre. I a partir d'aquest moment jo ja he aconseguit, diguem, distribuir-ho tot. Ja tenia, en aquest cas, no era allò de ser el principi i ser el final però no sé què passa a mig. No, en aquest cas ho tenia tot, però no sabia com posar-ho sobre el paper o com esquematitzar-ho, i era perquè no estava delimitat temporalment i no tenia una estructura sobre la qual anar posant-ho per dies, per hores, per mesos, per anys. En aquest cas, veure el diari de Bridget Jones una altra vegada i veure aquest índex fet per mesos m'ha ajudat a pensar que potser el que demanava la meva història, i jo no sabia encara, era que ho havia de fer com una forma de diari. I com una forma de diari m'ajuda, una, a establir el to que jo volia donar-li, i l'altra, a poder-ho distribuir tota aquesta informació que jo ja tenia decidida, com distribuir-la al llarg del llibre i dels capítols. Si heu utilitzat aquesta tècnica o penseu posar-la en marxa, per favor, digueu-me com vos va en la secció de comentaris.